La ruta d'avui per les comarques de Girona ve carregada d'històries i llegendes. Ens deixarem enlluernar per la màgia de les terres d'Olot, plenes de sants i sastres. Passarem per Tortellà, un poble ple de culleres, per arribar al nucli de l'artesania de la Bisbal, al carrer de l'Aigüeta. Aprofitarem aquesta ruta per descobrir de ben a prop els secrets dels artesans de Quarts, Breda i Sant Hilari Sacalm, on fusta i torneria s'uneixen per crear objectes màgics. Seguiu-me, que l'espectacle és a punt de començar. Som-hi!